Ara estic gravant, saps? Una altra vegada. Sant Martí, amb el sol? Sí. Està plovent i fa sol i no fica. Ai, mira, les gavines. Ah, l'arc de Sant Martí, allà, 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 allà. Mira, ara sí es veu. Una foto amb l'arc de Sant... Ai, així, amb l'arc de Sant Martí, allà. L'arc de Sant Martí. També l'altra punta. Els dos punts. Qui ne peuvent pas enjamber. Ah, le type qui a monté ça, il a juste oublié un truc, c'est que quand on est vieux, on n'a plus de jambes, mais on n'a plus de tête non plus. Du coup, quand ils quittent demain, ils ouvrent la porte, mais ils oublient de vider. Ja tanco, Rosalia? Vale? Em mires? S'ha vist l'arc de Sant Martí? No ho sé si es veurà. Espero que sí. Vinga, pues. Digues adiós.